Des de fa 8 anys, el casc antic compta amb un equip de 30 professionals i estudiants que regalen part del seu temps per reforçar l'educació infantil. Es tracta d'ATSIS, l'Associació de Serveis Iniciativa Social, amb seu al carrer Princesa número 19. Intentem donar sortida o donar reforç a tota la branca de primària i també de secundària, de 6 a 16 anys en aquests moments de la reforma. Els mateixos nivells que fan a l'escola. Ells van fent el seu procés escolar i nosaltres els acompanyem en aquest procés. Llavors, en aquesta mateixa mesura, aquests són els nivells que fan. Els nens que estan fent tercer de primària, el reforç escolar que reben és d'aquest nivell. La iniciativa va néixer com a reforç d'altres institucions ciutadanes per treballar amb nens i joves amb problemes de formació. Iniciativa que ha estat molt ben rebuda des del districte de Ciutat Vella. Tot el que sigui ajudar els nanos amb fracàs escolar és important i no sols em sembla bé les iniciatives voluntàries que hi hagi. El que cal és desplegar el que preveu la llei, les aules d'escolarització externa i els cursos de garanties socials, que és el que preveu la LOCSE que s'ha de desenvolupar, i el Departament d'Ensenyament hauria de començar a pensar en la creació d'aules d'escolarització externa en el districte. Per ingressar en aquest programa només cal motivació. Els cursos tenen accés directe i són gratuïts. En contactes amb escoles, amb serveis socials, amb centres amb equips especialitzats d'educació i de pedagogs, arribem a elaborar un procés d'incorporació, que és fent una entrevista familiar on queda una mica clar quina és la motivació y a partir de aquí es una incorporación inmediata ya. Mi madre trabaja en un colegio que está aquí al lado, enviaron unos folletos, Entonces me lo comentó y el año pasado ya comencé a venir, pero al comenzar este año no vine porque no lo veía necesario. Y al final, pues, no sé, vi que no me iba muy bien el curso y decidí venir, al menos para mejorar un poco. La major part dels voluntaris que hi treballen són estudiants que atenen les 3 hores setmanals de classe que reben els nens. Vaig venir aquí arrel de que coneixia unes certes persones que també estaven de voluntaris aquí, em van començar a parlar del centre i tot això, i sempre m'havia agradat molt això de treballar amb nens i col·laborar una mica, ajudar-los amb els seus problemes que ja puguin ser més personals o més escolars. El que més em motiva a venir aquí és l'amistat que pugui enllaçar, ja sigui amb els mateixos alumnes, amb els mateixos nens i això, que procurant que no tinguin els noms d'alumnes, o també amb els altres voluntaris, és que sempre ens relacionem també a fora del centre, del lloc. D'aquesta manera, 20 alumnes d'entre 6 i 16 anys poden gaudir de classes en grups reduïts, assistits per un educador que exerceix de mestre i tants voluntaris com alumnes que controlen la seva evolució. Tot un procés que es desenvolupa en contacte directe amb els tutors dels col·legis dels nens i que comença a tocar sostre davant l'èxit de la iniciativa.